I per això hem de tenir clar quins són els criteris i conèixer bé la situació i veure aquesta mediació. La mediació que la raó pràctica fa de la meva situació aquí i ara, entenent totes les dades que se'n fan lluminoses, puc veure si Déu m'ho demana o no m'ho demana. Una altra vegada, no és un tema de gustos, és si entenc o no davant Déu, i per tant de genolls i pregant, si veig que Déu m'ho demana. I si m'ho demana, una de les condicions és que em veig amb cor. Si no em veig en cor és que no m'ho està demanant. I per tant, i quan passa això, jo acabava tot aquest per posar que els fills no és una qüestió de gustos, que els fills no es pot decidir a priori. Quants fills voleu tenir? Jo 3. En aquesta decisió no ha entrat Déu. Jo vull tenir 10. No ha entrat Déu. La decisió dels fills és la decisió de volem ser generosos. Ara, quants ho aniré veient progressivament, i cal educar els esposos a que no es pot determinar a priori quants fills vols tenir. És una cosa que amb el temps aniràs veient segons la situació familiar, econòmica, tot ho has d'anar veient, i per tant no es pot decidir a priori. Però un criteri per resumir tot aquest punt 5 és, i alhora els esposos diuen, però mossèn, quants n'hem de tenir? No? I llavors la meva resposta habitual és, mireu, tots els que us veieu en cor més el de l'heroïcitat. I quin és el de l'heroïcitat? Aquell que veieu que us costa de debò, aquell que fa que no sigui un tema de gustos. I llavors, quin és el de l'heroïcitat? Cada matrimoni ho ha de veure. Potser és el primer perquè els ha costat moltíssim, potser és el segon i potser serà el número 8, qui sap? A priori no podem fer un judici de valor de les famílies, però el de l'heroïcitat manifesta i sintetitza aquest a priori de generositat, l'a priori de la confiança i la consciència de missió. Ara, el de la generositat no vol dir que ja és aquest ja acabat, perquè potser potser canvia la situació de la família, hi ha més ingressos, tenim una casa més gran, resulta que ens trobem millor de salut, i el que era heroic en aquell moment ha deixat de ser-ho, i per tant cal aquest plantejament sempre tenir la valentia de mirar-se amb els ulls de Déu. Però els que un es vegi en cor, més el de l'heroïcitat. Penso que és com una manera pastoral i pràctica d'ajudar els esposos a entendre la paternitat. En el punt 6, quan em queda? 5 minuts? En el punt 6, la idea era entendre bé què és l'amor humà. I aquí la idea era explicar tota la teologia del cos, que evidentment donaria per hores, però la idea és per què Déu ens ha fet home i dona, ens ha fet sexuats. I ho ha explicat el cardenal Antonelli, i parlava de, com ho deia, aquesta obertura a l'altre, li ha dit un nom, tinc apuntat, sortirà. Sí, l'altruisme, Ell ha instaurat l'altruisme en la sexualitat. De fet, quan Adam descobreix Eva, descobreix qui sóc jo, descobreixo que seré feliç, descobreixo que seré feliç amb la comunió meva i descobreixo que això és a través en el cos i a través del cos. Per tant, la sexualitat és la impronta que Déu ha deixat a la corporalitat humana de la seva imatge divina. Dit d'una altra manera, el ser humà és a imatge de Déu, també el seu cos està fet a imatge de Déu. En quin sentit el cos és a imatge de Déu? És en la mesura que la sexualitat ens obre a l'alteritat i ens ensenya a descobrir la nostra dignitat, que és la de ser estimats i la d'estimar, i la nostra vocació de donar-nos als altres. I tot això ho descobrim en el cos i a través del cos. I per tant, la corporalitat sexuada ens mostra, és com l'empremta, la llum que Déu ha volgut deixar impresa en cada un de nosaltres per comprendre qui som i per què estem aquí. Dit això, l'amor què és? L'amor és el do de si i l'acollida de l'altre. Aquí sovint pregunto, l'amor més noble, més recte, més generós, més bonic és l'amor que ho dona tot sense buscar res a canvi? Sí o no? I la gent respon, sí. I Benet XVI diu, no. Diu, i per què no? Perquè un amor que ho dona tot sense buscar res a canvi és un amor que no sap estimar. I per això posa l'eros i l'àgape. El desig et busco a tu, però no el teu bé és pur egoisme. Però l'entrega, el lliurament de si, que no busca tot l'altre,
en el fons, és un amor que diu, mira, ho faig per tu, però si no m'ho demanessis, em faries un favor, es pot sentir estimat l'altre. Diu, és impossible. I per això l'amor té dos objectes, et busco a tu i busco el teu bé. Necessito el desig que esdevé entrega, i per això el destí de l'eros és l'àgape, i és una entrega que t'està tota ella amarada de desig. I si no, un no sap estimar. I llavors, l'amor implica la totalitat de si mateix. Explico una anècdota dels acollidors de matrimonis de la meva parròquia, que són una parella exemplaríssima, uns dels acollidors, que un dia l'esposa li diu al seu marit, amb un acte de tendresa, t'estimo molt. I ell la mira i amb un somriure li diu, només molt? I ella es queda desconcertada, perquè a més és que era un marit que és superdelicat i no l'ha ferit mai així. I ella no entenia el per què, però veu que el seu marit no li deia això per ferir-la. I li dona voltes, per què m'ho ha dit? I al cap d'uns dies s'adona de per què li havia dit això. I torna a la mateixa escena, s'apropa al marit, l'abraça, li dona un petó i li diu, t'estimo tot. Diu, ara sí. Si només m'estimes molt, m'estimes de mi el que a tu t'interessa, i només m'estimes a mi si m'estimes tot. Per això el primer manament és amb tot el cor, amb tota l'ànima. I per això el beat Pere Tarrés tenia una frase que és molt bonica, que deia que en l'amor només hi ha una llei, que és el tot o res. Les ànimes grans mai no es lliuren a mitges. I amb això també és molt important, a lliurar-se a mitges és sempre un desamor, no és mai un amor. Llavors aquí és on entraria l'última part, on de la comprensió de l'amor s'entén perquè en la intimitat conjugal, que és l'expressió del do de si i l'acollida de l'altre en si mateix, dius, o per què d'aquesta inseparabilitat de les significats unitiu i procreatiu de l'amor humà. Dius, biològicament, funcionalment es poden superar. Pot haver-hi sexe sense fills i poden haver-hi fills sense sexe. És a dir, les funcions sí són separables. Ara, el que són les funcions en l'àmbit de la biologia, el ser humà no és un ser biològic, és un ser humà, la veritat del qual és comprendre el sentit real humà de les coses. Som allò que deia Víctor Frankl, no? L'home és un ser que cerca el sentit. Llavors, nosaltres, en la funcionalitat, cerquem el veritable sentit humà de tot el que fem i comprenem, diferent de les funcions, una significació a la intimitat conjugal que és unitiva i procreativa. Aquesta és la significació humana d'aquella intimitat unitiva en el qual jo t'acullo per si mateix, jo em dono totalment. Per això, la idea és, quan separem intencionalment aquestes dues dimensions, el que estem fent és dient-li, jo no m'entrego del tot, no t'acullo per tu mateix, per tu mateixa, amb la teva possibilitat de ser pare i de ser mare, i per tant acaba sent un desamor. Per això la paternitat responsable, quan un veu que ha d'ajornar el naixement d'un fill, hi ha un recurs, que és l'últim part, que és els mètodes naturals, que els mètodes naturals no regulen res. L'anticoncepció s'hi regula, els mètodes només donen a conèixer quan és fèrtil o no la dona. Qui regula és la llibertat humana, fent ús del coneixement que aquests mètodes ens ofereixen, però els mètodes naturals no regulen absolutament res. Qui regula és el ser humà a la llum dels coneixements que tenim de la fertilitat femenina. Però dit això, quan en la intencionalitat dels esposos manca, i quan parlo de l'amor, també el que intento explicar no és només l'amor a l'esposa, l'amor al marit, sinó també l'amor als fills. Quan d'alguna manera jo poso mitjans per no tenir fills, la malícia de l'anticoncepció dels mitjans, entre cometes, artificial, no es dona en l'artificialitat dels mitjans. Això és natural o artificial? Llavors la gent es queda desconcertada. Dius, què és, natural o artificial? Llavors, quan es parla de natural i artificial, com totes les dimensions humanes, s'ha de dir des de quin punt de vista en parles. Des d'un punt de vista productiu és artificial, però des d'un punt de vista de la naturalesa humana, no amb la seva degeneració biològica, sinó que és natural a l'home o que és conforme a la raó, o el que és conforme a l'amor, és natural des d'un punt de vista de la naturalesa humana racional que porta ulleres per veure. Per tant, la malícia de l'anticoncepció no està en l'artificialitat dels mitjans, està en l'antinaturalitat que manifesta el desamor de l'entrega a l'altre i la no determinació a l'acollida d'un nen com un do.
si vingués un nen perquè s'ha trencat el preservatiu, perquè no ha funcionat el DIU, perquè no ha anat bé, perquè s'han refet les trompes o pel que sigui, aquest nen podria dir: a mi no m'heu estimat des del primer moment i hem comès una injustícia amb aquell nano. El ser humà, la seva veritat és ser acollit com un do des del primer moment. Posar mitjans per dir no et vull a casa, no hi caps, i jo poso els mitjans perquè no hi càpigues, si vingués aquell nano podria dir: a mi no m'han estimat des del primer moment. I els esposos podrien dir-se: a mi no m'has acollit amb la totalitat del teu do de sí, ni m'has acollit com soc, no em vols a mi com soc. I per tant, aquí està la antinaturalitat de qualsevol alternativa. I aquesta era la idea dels mètodes, el perquè de la paternitat responsable reclama que amb dues significacions, unitiva i procreativa, vagin de la mà, perquè en el fons, quan coneixent els ritmes femenins disposem a no tenir un altre fill perquè no ens veiem en cor i entenem que Déu no ens ho demana, en el fons, en aquesta decisió intencionalment per part dels esposos està també la dimensió procreativa, que es viu en responsabilitat cara a Déu i cara als fills. No les separem. I alhora, si vingués un fill, aquell nano pot dir que és fruit de l'amor dels esposos que s'entregaven incondicionalment i des del primer moment estaven disposats a acollir-me si venia. Per tant, aquest nen podria dir que era estimat des del primer moment. I els esposos, com saben i assumeixen totes les conseqüències d'aquesta entrega, també poden dir que s'han donat totalment. No és un desamor, malgrat amb la intenció de molts esposos es viu com un mètode un mètode més de regulació, la qual cosa cal canviar molt el cap i el cor de la gent. Dit tot això, i em renyen al costat, no? Doncs posava com es viu, no? Doncs aquests mètodes naturals, què passa amb la intenció, ho he explicat així una mica per sobre, i quins són els beneficis. Demà vindrà un, que és el Tomàs Melendo, que vaig trobar un article seu boníssim on posa quins són els beneficis dels mètodes naturals, que no són fàcils de viure i requereix el domini de la castedat, requereix un amor molt generós amb l'altre, requereix molta humilitat, requereix molta paciència i requereix molta confiança en Déu. És a dir, no qualsevol és capaç de viure'ls, però és l'expressió, la garantia i la certificació de l'amor més sincer entre els esposos. I això seria una pena que no es promogués entre els matrimonis que tenim a les parròquies i no es donés a conèixer, perquè seria empetitir una mica la mirada dels esposos, no? Sobre l'amor esponsal i sobre l'amor paternal. I per tant, en conèixer la dona et respectes més els seus cicles, en conèixer la dona has de moldar-te més a ella, també cara als fills doncs pots rebre'ls amb les condicions més necessàries, ajuda al domini de si, ajuda a la castedat i ajuda al respecte mutu. És a dir, hi ha moltíssimes raons per les quals són tremendament aconsellables i ajudar la gent a viure-ho. Jo penso que els hauríem d'ajudar ja des de joves. Jo he fet a la parròquia amb un grup de 70 universitaris, fa pocs dies vaig fer 3 sessions sobre mètodes naturals perquè ho coneguin. Òbviament no poden viure perquè encara no estan casats, però que no tinguin por. També deia que l'alternativa a la por és la confiança, o el conèixer-los, o veure que funciona, i també si cal tenir un fill, doncs així ens poden facilitar o que pugui venir un fill, i ajudar-los a conèixer i a viure'ls facilita començar a treure pors que en el cap de molts, i també de molts capellans, tenim instaurat, que ni tan sols nosaltres ens ho creiem. I ho dic perquè penso que és tot un tresor que tenim, no? Que cal aprofundir-lo, pensar-lo, meditar-lo i oferir-lo. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies a mossèn Joan Costa.